L'associació Més Somriure s'ha celebrat aquest diumenge la segona edició de la gala benèfica Sumem Somriures. L'esdeveniment ha tingut l'objectiu de recaptar fons per impulsar l'educació inclusiva i promoure la diversitat. L'acte ha gaudit d'actuacions d'alumnes de les 6 escoles participants, així com d'artistes de renom com el seu deient Roger Pedrós o el saxofonista David Merino. També hi han hagut paradetes d'artesania, tallers creatius i sessions de compte-contes. Tots aquells nens i nenes, independentment de les seves circumstàncies i capacitats, puguin tenir les mateixes oportunitats que la resta. Ho fem a través de la música perquè és un llenguatge universal per tots i perquè ho fem també a través de les escoles, que és on es treballen els valors que defensem, és el respecte, la cooperació, la solidaritat. Els diners recaptats amb les entrades, juntament amb els donatius realitzats per Bizum, es destinaran a cobrir les necessitats de material de les escoles participants. A més, s'ha celebrat un bingo solidari i tots els beneficis obtinguts s'enviaran íntegrament al Col·legi Valencià Lluís Vives de Massanassa, greument afectat per la dana. Se'ns va ocórrer contactar amb una escola que està molt malmesa pel pas de la dana i hem pensat que el que recapem d'això pues, els hi donarem i justament obren demà les seves portes de nou. Una iniciativa benèfica que aspira a consolidar-se en futures edicions i a reafirmar el seu compromís per aconseguir una educació inclusiva i accessible per a tothom.